Quin balanç fa d'aquests 2 primers anys de mandat? Jo estic molt content, de veritat, evidentment és el que haig de dir, no? però n'estic content perquè era un repte, no? Això d'afrontar l'alcaldia, escolta'm, no és fàcil, jo no coneixia tots els temes, era regidor però de cultura i d'esports, i per tant d'urbanisme pocs coneixements tenia, de sanitat, de la pròpia administració per dintre tenia pocs coneixements i per tant era un repte. Jo penso que en general la gent de Taradell ha percebut doncs, una continuïtat i que les coses segueixen funcionant. Per altra banda, són 2 anys molt complicats. Han sigut, sobretot aquest darrer, ara és una època molt desagraïda d'estar a l'Ajuntament. No? Jo noto molta crispació en l'ambient, noto molta gent que pel fet de tenir problemes laborals o problemes econòmics, doncs la gent està molt crispada i es donen situacions complexes. No? Llavors, però per altra banda també estic molt content perquè s'han pogut fer moltes coses. Jo penso que en aquests 2 anys ja hem complert amb molt bona part del programa electoral. No? El primer any sempre deia que era d'aterratge, no? de situar-se. Sí. El segon any imagino que ja ha sigut diferent. Ara quan es passeja pel poble ja nota més l'empremta de Lluís Verdaguer com a alcalde? Bé, et vas trobant, home, encara jo diria que aquests 2 anys el que hem estat és acabant coses dels 2 anys, però per exemple aquest any ens ha caigut això del cel, no? El Pla Zapatero, el fons estatal aquest d'inversió local, i evidentment això va caure al desembre i es havia de programar en 15 dies, per tant aquests 9 projectes que s'han portat a terme no són d'en Lluís Verdaguer, però sí que són del grup municipal nostre, no? De Convergència, perquè aquí vam assentar-nos i vam treballar-hi tots i vam prioritzar necessitats i el que ens va semblar més correcte, i ja s'estan executant, ara mateix ja s'han acabat aquests jardins de Can Costa i Font, i la veritat és que almenys a mi no m'ha arribat que ningú estigués en desacord amb cap dels projectes. No? Ahir vaig estar també a la pista de la Roca i també era una cosa doncs, que penso que el barri s'ho mereixia. Hi ha prou població com per mereixes una pista, igual que té la plaça del Sol, el barri de Montrodon i una mica la Madriguera també. No? Vull dir que penso que tocava i per tant aquests sí que ja són projectes nostres. Com els tenim aquests projectes ara mateix? Per exemple, els jardins de Can Costa hem vist que ja s'han acabat. Sí, els jardins de Can Costa ens feia gràcia perquè el dia de la verbena de Sant Joan farem com l'any passat, farem arribar la flama aquí, i tot i que no farem, jo penso que tampoc és meritori de fer una gran inauguració, però sí que farem la rebuda de la flama aquí i una mica de xirinola amb coca i cava, i és una mica la idea era poder-ho estrenar. Per tant, aquí els hem fet córrer una mica més del compte. Les rotondes estan en procés, perquè en un tema de jardineria que també es havia de fer en aquesta època. N'hem deixat 3 pel setembre, 2 són l'asfaltat de carrers, perquè una mica tampoc els volíem fer tots 9 de cop, i el que no depenia del temps era l'asfaltat de carrers, i l'altre que sí que ens ho condicionava l'època de l'any era el canvi de la climatització de Can Costa i el cobriment de part de la teulada, que en aquest cas, com que ara ja ens ha arribat la calor, com que la climatització evidentment haurem d'estar temps sense poder-ne gaudir, ara no era adequat de fer-ho, i ho hem deixat també pel setembre. I alcalde, ja per acabar, d'aquí 2 anys es torna a presentar? No, estic molt il·lusionat. Si m'ho diguessis ara, si ara fossin les eleccions et diria que sí, però en 2 anys poden passar moltes coses. No? Realment és una feina, i no és per dir, però és esgotador. És una feina que t'absorbeix molt i que hi has de posar-hi molta dedicació. Llavors, evidentment, jo de moment estic molt orgullós de la feina feta, però també dependrà del que jo percebi del poble. Escolta'm, si evidentment ho haig de decidir d'aquí 1 any, no puc esperar d'aquí 2, però penso que d'aquí 1 any ho hauré de decidir-ho i ho faré en funció del que jo percebi del poble. Si percebo que he fet una bona tasca i que tots els regidors hem fet una bona tasca i que el grup segueix confiant en mi, doncs de moment la intenció és que sí. Penso que una legislatura és molt poc, perquè tal com et deia, mitja ja la necessites per situar. I de moment què percep? De moment ja et dic, si les eleccions fossin ara, percebo que sí. Jo percebo que la gent, clar, evidentment la gent pel carrer no t'increpen els que són contraris al teu, en tot cas t'arriba indirectament, amb la qual no saps fins a quin punt allò és verídic, no? Perquè no saps les fonts i procuro evitar-les, aquestes fonts. Però la gent del carrer que em paren, en principi sí que penso que estan contents amb la tasca, no? I si no és així, jo també agrairé que se'm digui, perquè podem corregir, segur que ens equivoquem, segur que prenem decisions que ens equivoquem, però penso que n'encertem més que no pas en fallem de moment.